Pilar, compta'm el Pilar, mireu endavant, compta'm el Pilar, ¿Y quién tenía? ¿Quién te presenta que Vinga, vinga, molt bé. Vinga, molt bé. Anem amb compte, amb compte. Molt bé, vinga, va. Vinga, molt bé, nois, va. Vinga, molt bé. Vinga, va. Vinga, va. Vinga, minimatos, vamos! Vinga, molt bé. Vinga. El fill del Jordi. Vinga. El Jordi Mato. Com es diu, Eric? Vinga, molt bé. Claro, se me sale minimato porque de ellos le llaman minimato. Vinga. Molt bé. Mira endavant, Mireu endavant. Vinga. Vinga, va. Mireu endavant, vinga, va. Molt bé. Vinga. Molt bé. Vinga, nois, molt bé. Molt bé, vinga. Vinga, molt bé. Vinga, molt bé. Vamos, Laia, vinga. Vinga. Vinga, molt bé. Vinga, molt bé. Vinga. Vinga, molt bé. No sabia que corria ella. Tampoco. Vinga, nois, molt bé. Fort, vinga. Vinga, molt bé. Molt bé, vamos. ¿Tendrás que preparado o no? Home, esperem que sí. No hay un gel, ¿eh?